Soc Montse Matges i aquí tot ho farem. Hola! Avui el que farem és reciclar una caixa. Ja sabeu que hi ha temporades a l'any, com per exemple és Nadal, que tots els perfums, totes les cremes venen en caixes molt boniques. Llavors és una llàstima tirar-les perquè són de cartó dur i sap una mica de greu. Llavors jo enguany m'he comprat una crema, que és aquesta, i anava amb aquesta caixa tan xula, és com un cofre molt bonic, inclús portava un llacet i tot. Què passa? Pues que m'ha sabut greu tirar aquesta caixa. Llavors, tenir la caixa amb la marca no m'agrada, però ara el que faré és tunejar-la. I la tunejaré amb decoupage, és a dir, l'enganxaré un tovalló a la part de dalt. Jo he decidit escollir aquest, que simula una mica com si fos una tela d'encaix, d'encaje. I després també el que faré és, amb un d'aquests motlles i una mica de pasta d'aquesta més tova, fer-li una aplicació aquí, per tapar també el nom d'aquí del lateral. Llavors, el primer que hem de fer és, en el meu cas, sobretot el que és la tapa, que és on jo voldré posar-li el decoupage, agafar pintura acrílica blanca i una esponja i tapar-ho. Per què ho faig amb l'esponja i no ho faig amb el pinzell? Doncs perquè crec que agafa més, que quede com a més tapada la pintura. Amb un pinzell comença a quedar llepadetes i no m'acaba agradant el resultat. Llavors el que fem és pintar-ho tot de color blanc. Ens és igual si és una pintura acrílica com si és una chalk paint. Jo estic usant una pintura acrílica. Mentre s'eixuga la tapa, el que faré és li donaré una mà de pintura al cul, perquè el cul també porta uns estampats que no m'agraden i, per tant, ho taparem i farem també decoupage. Mentre s'eixuguen la tapa i el cul per a poder-li fer el decoupage, ara amb una mica d'aquesta pasta d'estamperia, d'aquesta pasta que és com a més fina, el que farem és agafar alguns dels nostres motllos i omplir-los. Primer havia decidit aquest, però és tan finet que se'm trenca tot. Llavors el que faré és li posaré una d'aquestes claus, una d'aquestes tanques, forats de la clau, que també queden molt xules. Llavors, senzillament, omplim tot el forat amb la pasta, repartim bé que hi hagi pasta per tots els forats i retirem la pasta que sobra. Així. Una vegada ho tenim, apretem, ens girem al revés, fem una mica de pressió i comencem a treure'l. Així. Comprovo. Perfecte. També amb aquest motlle que tinc aquí, que és com un motlle de perletes, el que faré és fer-li unes quantes tires com aquesta per posar-les a la base de la capsa. En aquest cas, faig com un xurret i ho posem i fem absolutament el mateix. Fem que la pasta entri completament a tots els forats. I llavors en traguem l'excés. Una vegada ho tenim així, apretem la pasta, girem el motllo, l'apretem una mica i traiem. I ja tenim una altra cinta. En necessitarem 4 o 5. Recordem treure les 2 capes al tovalló abans de començar el decoupage. És superimportant. Ara ja el tenim preparat.
Agafeu cola de decoupage, és igual la marca que vosaltres tingueu, i l'apliqueu ben estesa per tota la superfície de la tapa. Si no us atreviu a fer tota la superfície de cop, podeu fer primer un trosset i després un altre. Sobretot no us deixeu cap excés, perquè podria fer malbé el vostre treball. I una vegada ho tenim així, ja posem el nostre tovalló a damunt. Si voleu fer-ho més fàcil, agafeu un plàstic d'aquests tipus escolars i el poseu al damunt. Llavors, amb un drap podeu treballar perfectament. Traureu les arrugues molt ràpid i no trencareu el tovalló. I ja ho tenim enganxat. Ara podeu agafar una llima d'ungles o un paper de lija, el que vosaltres vulgueu o el que vosaltres tingueu. I el que farem és, per retallar-ne tot l'excés, passar-li suaument en direcció cap a baix per tota la revora. I veureu com el paper se us trenca al ras. Ho hem de fer una mica suau. I així ens quedaria la tapa. Ara fem el mateix a la part de baix amb el cul. Posem cola i fem absolutament el mateix. Heu vist? I ja ho tenim completament retallat. Ara el que fem és passar-li una capa de cola de decoupage per damunt, perquè així queda molt més ben enganxat i queda més impermeabilitzat. Fareu compte de no fer molta força, no fos cas que trenquéssiu el tovalló. I ens hem d'assegurar que passem per tot arreu. I així, si a algun punt no li ha tocat la cola, ara ens assegurem de que quede molt ben enganxat. I ho fem el mateix a la part del cul. Ara ja tenim el nostre decoupage sec i el primer que faré és a la capsa en si, no al tap sinó a la capsa, li vull ficar a la part de baix una reboreta amb aquestes peces de pasta que hem fet. És a dir, que ara serà el moment d'enganxar-les. Les enganxo amb cola blanca. Poso un fil de cola a tot arreu i amb el pinzell o amb el dit, ja sabeu que jo sóc una mica marranota, escampo bé tota aquesta cola. I una vegada ho tinc així, ja aniré aplicant-ho a damunt de la capsa. Aquesta pasta segurament se us anirà trencant perquè són figures molt fines, però amb molta paciència us sortirà molt bé. I ho hem d'anar enganxant per tot el cul, sense que sobresurti cap a baix, perquè si no, quan ho ficaríem dret, tocaria el terra. I repetirem tot el procés fins donar la volta a la capsa.
Així. Si no teniu aquest motlle i voleu fer el mateix estampat, senzillament el que haureu d'anar fent és fer boletes i enganxar-les. I ja està. I si no, hi podeu ficar un xurret llis i també pot quedar molt xulo. I aquí al final només enganxo les boletes que necessito. Així. I ja ho tindríem acabat. Tota la base de la nostra capsa amb boletes. Ara m'he fixat que la capsa evidentment portava totes les lletres i totes les propagandes amb color dorat i a mi no m'agrada aquí el color dorat, preferiria un color platejat. Llavors he pensat d'inclús pintar aquest rebet amb color platejat, però he decidit que no, que el que faré és agafaré el mateix motlle que he fet anar per les boletes del cul i faré anar un d'aquests més finets i faré també una tira de boletes per tot el voltant. Agafo pasta i repeteixo el mateix procés. En aquest cas faré un xurret més prim i aniré omplint el motlle. Així. I repeteixo absolutament el mateix procés que abans. Faig primer totes les tires, 5 en total, i les enganxarem. I farem el mateix que abans. Anirem agafant les nostres tires de boletes. Aquesta vegada és més difícil i per tant el que faré és posaré la cola directament damunt de la capsa. I aniré posant les boletes a damunt. Aquesta vegada la cosa és una mica més delicada, perquè les boletes són més petitetes i són una mica més fastigosetes de col·locar. Però amb paciència us quedarà superbé. Hem de procurar posar-ho recte. I així ens hem d'anar entretenint fins al final, fins que tinguem tot el tom ple de boletes. Ara enganxarem l'altra peça que ens falta aquí, de la mateixa manera. Se'ns trenca una mica, però ja la reconstruïm. Posem cola, l'escampem i l'enganxem. Ara tenim així tota la caixa ja posada la pasta que necessitàvem i la deixarem secar completament. Ara que ja el tenim completament sec, el que farem és pintar-li totes les peces de pasta amb color negre. Pintura acrílica negra. I procurarem no deixar-nos cap voreta. Si ens passem molt cap al cartró, amb un paper o una tovallita ho llimpiem una miqueteta. Així. Però sobretot que no ens quedin parts blanques a la pasta. Aquest procés és una mica entretingut. Una vegada tenim pintat el tap, passem a pintar la resta de la capsa. Procurant no deixar-nos cap raconet. Jo en aquesta part d'aquí, com se me veuen una mica les lletres dorades,
Agafaré i faré veure que se m'ha escapat la pintura de manera que tapi totes les lletres. També pintarem la part de baix, totes les boletes de la part de baix. I el mateix que abans, procurarem no deixar-nos cap raconet. Ara, tota la pintura negra ja la tenim seca. I ara el que necessitem és, jo en el meu cas, estaré usant cera antica de la marca Estamperia amb el color or rosa. Ja sabeu que a mi m'encanta. El color plata també quedaria molt xulo. I si no teniu cera d'aquestes de dit, podeu usar pintura acrílica platejada o la pintura que tingueu i amb un pinzell sec esfregar-la i l'efecte és similar. Si no teniu cap tipus de pintura, posem pintura blanca perquè al cap i a la fi aquest estampat és negre i blanc. Llavors jo el que faré és agafaré cera de dit, ja sabeu que és una cera que es fica amb el dit, i l'únic que hem de fer és passar-la per totes aquestes pastes, per a tots aquests relleus, i el que realment fem és marcar tota la forma d'aquesta aplicació de pasta que li hem posat. I passe del negre a un color metal·litzat, que quede realment xulo. Si us passeu una mica, no passa res, ho podem retirar. Després, amb una mica d'aigua o una tovallita, això marxa. Llavors, ara us heu de dedicar a passar-li per tots els relleus que hem creat a la nostra caixa. A la tapa farem absolutament el mateix. I ara aquí també li passaré una miqueta. I així matem el canto del tovalló i de la capsa. I aquí tindríem la capsa acabada. Ja veieu que original ha quedat, com li hem tapat les lletres, i que senzill és aprofitar una caixa que tenim per casa de cremes que són de cartó doble i que realment les podem usar per a guardar-li un munt de coses. Ja heu vist que la tècnica del decoupage és una tècnica superfàcil i ens permet arreglar coses que a vegades no sabríem com pintar-les o no sabríem com decorar-les. Llavors ja heu vist com una caixa de cosmètics que tots tenim per casa, o de colònies, o de perfums, o de qualsevol cosa que tens que et sap llançar-la perquè realment és de cartó dur i té una forma xula, com poder-la tonejar amb un tovalló i amb una mica de pasta. I ja heu vist que us pot quedar una caixa la mar d'elegant i que hi podeu guardar un munt de coses a dins. Així és que animeu-vos,